col·laborar en la pilota valenciana, ser un dels col·laboradors més importants, perquè sempre ho diguem, no? Estem defensant la nostra identitat, els nostres arrels, el nostre esport autòcton i, com no, aquests valors que estan impregnant a la nostra societat i que la pilota també està saben referenciar, com és la igualtat. Per a la federació és un gran orgull poder haver-la realitzat i per la Diputació de València pues, també crec que deu de ser un icte per a la DIPU perquè és el nostre esport autòcton i el nostre esport més important que tinguem en la comunitat valenciana. Pues yo la final la veo bastante reñida y dura, ya que jugamos contra ellas ya la anterior partida, la última del campeonato, y en esa partida pudimos ver los puntos débiles de las contrincantes y así para la final pues poder intentar corregir lo que fallamos en esa partida para intentar ganar la final. Es una partida que va a estar muy reñida, que va a estar igualada, que se decantará en terminar los puntos claves, hacer los 15 cuando tengamos el bal, por ejemplo, acabarlo enseguida, porque si no se puede dar la vuelta y el resultado se puede volver negativo.